El Partit Popular ha posat el crit al cel per la voluntat de l'equip de govern tarragoní d'implementar una taxa als creuers. La proposta va ser traslladada a la Generalitat per l'alcalde Rubén Viñuales en la seva trobada amb Salvador Illa. Els populars consideren que és l'últim que la ciutat necessita, ja que defensen que el turisme de creuers dinamitza el teixit econòmic de la ciutat. Posar un recàrrec als creuers creiem que és absolutament el contrari de lo que necessita aquesta ciutat. Ara ho veurem, s'acaba la temporada de creuers que ens ha permès desestacionalitzar-lo a tot el que és el turisme, més enllà de lo que són els períodes absolutament d'estiu, no? En la mateixa línia, el PP demana una baixada generalitzada d'impostos. D'aquesta manera volen recuperar les taxes que van ser apujades fa un any i estudiar fórmules per anar més enllà en el descens. Tot i la rebaixa impositiva plantejada, el grup comandat per Maria Mercè Martorell defensa la necessitat d'impulsar diverses actuacions des del consistori, com la millora de l'espai públic, la seguretat, el foment del turisme o el lloguer de maquinària de neteja mentre no entra en vigor el nou contracte de la brossa. Unes tasques que, a ulls dels populars, són assumibles per l'Ajuntament, tot i una hipotètica baixada recaptatòria. Nosaltres demanarem que s'abaixin els impostos i ho demanarem una i altra vegada i que es comenci des del punt de partida de l'any passat, és a dir, que posem el comptador a zero i que ni que els tarragonins i tarragonines hem tingut que pagar aquest augment durant aquesta anualitat, que no ho seguim pagant, que tornem a retrotraure els impostos com estaven, ja que s'ha vist que ni la situació era de fallida ni faltaven diners. Els populars també asseguren que tenir uns impostos més baixos permetria a la ciutat ser més competitiva, retenir talent i atreure més habitants. Cal recordar que Tarragona és la tercera capital de demarcació on més impostos es paguen de tot l'Estat, amb 250 euros més de mitjana que ciutats similars com Huelva o Lleó.